Bon dia, José Bautista here and welcome back to my show. Remember this photo where I clone myself? Today, I'm gonna show you how to make it in Photoshop. Para, tio, això ja s'ha fet moltes vegades. Yeah, but I never done it on my channel, so I thought that... Has pensat què? Faràs un tutorial de com clonar-te les fotos i prou? Okay, what do you want me to do? Tio, sigues més original, aporta alguna cosa nova al canal, als teus seguidors. No sé, som professionals de turisme i fotografia. Podem explicar com aplicar la fotografia de viatges. Actually, that sounds good. You wanna do it? Sí, a més, En anglès està molt vist, així que ho farem en català. Ja pots fotre el camp. Okay, but don't forget titles in English, Japanese, no m'oblido dels Spanish. títols en els idiomes, va. Vinga, marxa. What? Okay, leaving. Tio. Doncs això, avui us explicaré com us podeu clonar en Photoshop, com podeu eliminar també de les vostres fotografies objectes i persones i com ho podeu aplicar a les vostres fotografies de viatges. Som-hi! Ja tornat a la meva habitació, he importat i editat les fotos de Lightroom, n'he seleccionat 4 i les he exportades a Photoshop, que és el programa que faré servir per explicar-vos com podeu clonar objectes o persones a les vostres fotos i al mateix temps us explicaré com podeu també eliminar objectes o persones de les vostres fotos. I finalment us explicaré per què podeu fer-ho servir a les vostres fotos de viatges. Així que, dins Photoshop. Bé, un cop ja som a dins de Photoshop i tenim les fotos endreçades aquí en capes, tenim la primera foto, seria la de fons, en el fons sense res, i després tenim una per una les capes on volem tenir els nostres clons. A partir d'aquí, la tècnica és més simple del que sembla i l'únic que hem de fer és pintar sobre damunt nosaltres per fer-nos aparèixer capa rere capa, fins a tenir totes les còpies a dins de la mateixa foto original. El primer que hem de fer és crear màscares per totes les capes i així poder eliminar un per un els nostres clons. I per això farem servir l'eina del pinzell. És important que tingueu l'opacitat al 100% i feu servir un pinzell suau, si no el que passarà és que creareu còpies fantasmes de vosaltres mateixos. Com us estic ensenyant aquí ara. També és important recordar tenir aquests quadrats, el del damunt en color negre i el de sota en color blanc, corresponent amb el color de les màscares. I després, a partir d'aquí, ja tot és només pintar-vos al damunt. Sobretot, intenteu seguir una mica la vostra figura, no us passeu massa perquè després podeu tenir problemes a l'hora d'aparèixer en les altres capes. Així doncs, el que intentem fer és seguir el perfil i anar canviant la mida del pinzell. No us oblideu tampoc de les ombres que deixen els objectes i les persones. I ara que ja hem fet desaparèixer el primer clon, l'únic que hem de fer és prémer, si teniu un Mac com estic fent servir jo, Command I, i ja apareixeu a la següent capa. Si voleu que la imatge us quedi perfecta, recordeu-vos de resseguir el perfil que hem deixat abans i repintar-lo. Així aconseguim que el color de la foto prèvia es correspongui amb el del fons que anem dibuixant. I per què és important que tingueu això en compte? Perquè en aquesta foto, per exemple, els núvols s'anaven movent. Si us ensenyo les altres capes, i així és el que aconseguim és que totes les fotos resseguim bé el perfil, quedin força reals a dins de la foto original. Ara seleccioneu la següent capa i l'únic que heu de fer és repintar la figura que voleu fer aparèixer a la següent capa. És el mateix procés que la primera foto, així que el farem a càmera ràpida, ja fins al fons.
Doncs ja tenim la foto completa amb els 4 clons en pantalla. Així el que hem arribat a fer és aconseguir tenir les 4 còpies a dins del fons original. Ara que ja sabeu com us podeu clonar les vostres fotos, deixeu-me que us expliqui també com podeu fer per eliminar objectes i persones de les fotos i per què és important que en el moment que feu les fotos, si voleu aplicar bé aquesta tècnica, és important que feu més d'una foto del lloc on sou. Si només teniu una foto, com és en aquest cas d'aquí, que només tinc una foto en el Photoshop, el que faré serà o bé fer servir el corrector per borrar imatges, tenint seleccionat que tingui en compte el contingut, i com veieu la tècnica aquesta no és del tot perfecta en segons quins casos, o també podríem fer servir la tècnica de clonar. En aquest cas el que hauríem de fer és seleccionar una de les zones i dibuixar al damunt de la figura que volem esborrar, intentant mantenir la textura. Com veieu, això costa temps i heu d'anar resseguint molt bé, heu de tenir en compte les ombres de l'edifici, heu de tenir en compte molts aspectes i trigareu molt temps en fer servir això. I per això és important que tingueu 2 fotos exactes del mateix lloc per poder eliminar objectes o persones de les vostres fotos i treure a la vista l'edifici que hi ha al darrere o al monument. Aleshores, per eliminar també objectes o persones de la foto, l'únic que heu de fer és, tenint la foto original que voleu de fons, aquí teniu la part de l'edifici que volem que es vegi en la foto original, i aquí l'objecte que volem eliminar de la foto. I l'únic que hem de fer és el mateix procés que en el clonatge, és seleccionar el pinzell, opacitat 100%, assegurar-nos que estigui també els quadrats en negre i en blanc, seleccionar la capa que volem i només hem de resseguir la figura per eliminar-la de la foto que volem. I així traiem el fons original. En aquest cas no ens cal invertir la capa perquè no volem aplicar més coses a la capa del fons, perquè si ho féssim tornaríem a aparèixer. Així doncs, en aquest cas deixem les capes en blanc, sense invertir-les. I ja ho teniu. I ara que ja sabeu com fer servir aquesta tècnica en Photoshop, és el moment de dir per què podeu aplicar-la a les vostres fotografies de viatges. I és molt fàcil. Podeu fer aparèixer i desaparèixer els elements que vulgueu dins de les vostres fotos. Per exemple, hi ha un edifici o un monument en el que està constantment passant gent per davant de la vostra foto i el que necessiteu és només plantar el trípode i anar fent fotos fins que tingueu una imatge aproximada o completa de l'edifici o monument que voleu tenir dins de la vostra foto. Un cop ja teniu aproximadament el fons que voleu de foto, l'únic que heu de fer és demanar-li a algú que us faci la foto a vosaltres mateixos sense moure el trípode de lloc o fer servir el temps enrere de la càmera i posar-vos al davant d'ella. I segon motiu per al qual ho podeu fer servir a les vostres fotografies de viatges, el postureig. Podeu eliminar tanta gent com vulgueu de les vostres fotos i fer veure que esteu a una platja deserta. Així després ho podeu penjar a Instagram i esperar la pluja de likes. I un cop dit això, aquí també podeu trobar el meu canal d'Instagram on penjo fotos constantment. I si us ha agradat aquest vídeo i en voleu seguir veient-ne més en el meu canal, l'únic que us demano és que li doneu ben fort al botó de like, deixeu algun comentari explicant què us ha semblat i si penseu que ho podreu aplicar a les vostres fotografies de viatges i si encara no us heu subscrit, ara és el moment de fer-ho. I us espero en el següent vídeo. Fins aviat! Fa calor, eh? Vaig a l'habitació.